Hola, bona tarda, sóc la Marga Socias i ells, els que estan allà darrere, són els Mals Endreços, en David Codina i en Pau Marcos. Estem preparant la peça Orelles. És una peça que parla d'escoltar. Ja amb el títol ja et dona una pista, Orelles. Està inspirada, o almenys el punt de partida, va ser un poema de Wallace Stevens. Bueno, el poeta planteja 13 maneres de mirar i nosaltres vam pensar, doncs fem no 13 maneres d'escoltar, però diferents maneres d'escoltar la música i més enllà de la música, doncs les paraules, la informació que ens arriba. Aquí a Tàrrega, ara a la residència, hem estat ja 4 dies i hem posat, bueno, una mica tot el que teníem sobre la taula. Hem fet una estructura, hem treballat una mica més el guió, els músics han treballat molt les noves partitures i hem mirat l'espai escènic, tot així una mica, doncs, demà ho presentarem en un assaig obert i la gent d'aquí a Tàrrega podrà veure on hem arribat fins ara. Crec que anem bé.